Jo recomanaria, per aprendre a viure junts, primer hem d'entendre'ns a nosaltres mateixos i altres, que es basin en uns valors senzills com el repte, l'empatia, la responsabilitat i la reconciliació. Tots aquests valors es van trobar en la vida de Sant Francesc. Sant Francesc, en la seva última voluntat al Testament, que els caputxins considerem tan important com la regla mateixa, Francesc escriu: «I el Senyor em va donar germans». Aquesta simple però profunda expressió de gratitud. Els caputxins, en la nostra forma de viure en comunitat, tractem de viure amb aquests valors. Si assimilem aquestes qualitats en la nostra vida, segurament viurem junts en pau.